un full de paper i uns quants colors és tot el que necessiten els més petits del poble de Riells per gaudir d'una de les activitats més divertides per ells programades per la Festa Major. Una vintena de nens van poder participar aquest divendres al primer concurs de pintura infantil. Dibuixar i posar el nom i la data al darrere. Aquests eren els requisits essencials. La temàtica dels dibuixos era completament lliure, de manera que cada nen podia dibuixar allò que li passés pel cap. Molts d'ells han preferit els paisatges naturals, que des del mateix poble es poden observar. És el cel acabat de ploure amb un arc de Sant Martí i les muntanyes que estan plenes de boscos i que hi ha globus. El certamen s'ha volgut batejar amb el nom d'un veí del poble, Martín Saeta, amant del dibuix, però que arran d'un accident no pot exercir la seva passió. Els organitzadors de la Festa Major tenen grans expectatives veient l'èxit obtingut aquest primer any. Per això és molt segur que el repeteixin en properes edicions. Home, jo crec que sí, perquè aquí a Riells hi ha forces nens i nenes i falta que es vagin animant una miqueta a venir i jo crec que sí que tindrà força èxit. I ho anirem fent cada any perquè veiem que ha anat bé, sí. La decisió dels dos guanyadors del concurs estava en mans del mateix Martín Saeta i s'enduien com a premi un lot de pintures perquè poguessin continuar les seves aficions a casa.